Bueno, jo soc l'Albert Casals, tinc 20 anys i viatjo per tot el món des dels 15. Bueno, em dedico a això, a viatjar sense diners. Vaig fer autostop, dormo als parcs, a les platges. Potser me'n vaig a casa amb 20 euros i torno al cap d'un temps, uns mesos o mig any o el que sigui. El viatge que tinc ganes de fer ara és anar des de casa meva fins al punt més llunyà de tot el món, fins a l'altra punta, que serà Nova Zelanda, a una zona que es diu East Cape, que és on hi ha un far. Aquest far és el punt de terra que està més lluny de casa meva, d'on visc jo. Però aquest viatge no el faré sol perquè vindrà amb mi l'Anna. L'Anna és la meva nòvia. No hi ha res que tingui sentit més enllà de si et fa feliç o si no et fa feliç. Que són coses que recordes i que són xules d'haver-les viscut. Es tracta de pensar què és el que realment vols fer i fer-ho. I si és viatjar, viatja, i si no, doncs no viatges. És simple, en veritat, la vida. Però, Albert, com és que et deixen? Albert, és que jo patiré molt, Ai, doncs sí que ho sento, àvia, Sí que ho sento, que jo me'n vagi tan feliç i que tu et quedis patint.